Century 21 s'ofereix el Correfoc. Hola, molt bona tarda. Avui, 28 de juny, estem al Correfoc infantil i estem amb una de les millors persones amb les que podríem estar, amb la sub, presidenta de Diables, amb la Cristina Zafra. Hola. Què et sembla tot això que ens ha passat amb l'esclat final? Tinc que informar una mica. Bueno, encara que no ens agradi per una certa banda, perquè per nosaltres és treure'ns una part del treball de tot l'any, entenem les explicacions que ens han donat, entenem que els bombers han d'estar on han d'estar i no és aquí, i nosaltres també entenem que s'ha de protegir a la ciutadania de Sant Cugat. La pirotècnia que utilitzem a l'esclat final a vegades és volàtil, cosa que podria provocar certs problemes. Nosaltres som Diables, som uns bandarres, però ens agrada protegir també el poble. Molt bé, i no només això, un cop explicat, si per als nostres, televidents, que per causa de que no tenim bombers, per causes ajenes a nosaltres, no podem tirar res que no sigui piro normal, així que no podem fer els esclats finals tant de correfoc infantil com de correfoc adult demà. I després m'agradaria preguntar-te alguna cosa una mica de Diables Joves, de com podries explicar què són Diables Joves, perquè molta gent no coneix aquesta categoria i li agrada saber que el seu fill pot ser diable. Bé, els Diables Joves són una part dels Diables Infantils, perquè entenem que la divisió legal és major d'edat, menor d'edat, però sempre volem no perdre una part de la generació. Hi ha vegades que els joves no se senten, tots hem tingut aquesta edat, no se senten integrats cremant amb un nen de 8-9 anys al costat. Llavors, nosaltres volem donar-li aquesta continuïtat a la colla, volem que cremin junts, per tant, els hi expliquem, tant amb uns com als altres, quines són les maneres de cremar plegats. Ens agrada, ens encanta tenir jovent entre els 14 i 18 anys, perquè són la nostra generació. Nosaltres no estarem per sempre, malauradament. Malauradament no estarem per sempre. I ja per acabar una mica, parlem una mica de festes majors. Com veus el panorama en aquest any de Diables, malgrat que no tenim esclat final, com pinten els correfocs? Què creus tu, com sortiran? Bueno, espero perdre un parell de quilos per correfoc, ¿vale? Això és la part bona. Estem cuidant molt els nois, ens estem cuidant molts nosaltres. Volem cremar, volem... Bueno, festa major, com en totes les entitats, al final és el treball de tot l'any, com he dit abans, i estem intentant... Estem intentant que surtin el millor possible, amb la major seguretat, i que ningú pateixi. Ahir crec, seguir si ens vam veure 24 litres d'aigua entre tots en els pocs metres d'un seguici. Per tant, seguirem... Un dels carros porta només aigua amb gel, així que intentem fer el major espectacle amb la major seguretat. Doncs esperem que ho passeu molt bé, que disfruteu d'aquest correfoc, i res més que dir-te. Cristina, un plaer estar amb tu avui. Igualment. Adéu. D'acord? Ho heu entès? Vale. Una, dos i tres. Diable en soc d'aquest ball, diable en soc i en seré. Més m'estimo ser diable que aprenent de botifer. Foc! Unim les nostres mans, tenim prou no mal que ens va.
Us ha ofert el correfort.